Anda que no va de la circulació. Molt agraït i molt pesat. Però ara com ara... Cago en Déu! He pillat, catxo! Heu vist que està plovent? Sí, Fot un sol de Déu, El meu està tronada avui, Avui m'ha vingut un raig d'aigua aquí a la cama, aquest temps és boig. Aquest temps és ben boig. Que guai! Boig, Aquest sol i vinga. Hòstia, la meva anima! Vinga, Eva, que t'agrada que el coma, Vinga! Càmera, la càmera. Aquestes mestres porten l'oli, Home, m'ha malvat. No se'ls pot treure de casa, Home, que tirar això. Quina fresqueta, tu, ara. Ara sí que voy, Oh, que el meu entrepà. Que vas a ver, coll. Què sí? Sempre que no hi ha tocat. No, què? Pa bimbo de cop. Pa bimbo. Sopes de pa, sopes de pa. No m'ha importat per si de cas. Depèn d'una cosa. Puta-la. Estava seguint ja una fora. Està bona, Ja, no sé com es diu en... Bueno, això curtit, Heu acabat?